No, fins al 0-1 només hi ha hagut un equip, que han sigut ells. Ens ha costat molt. Sabíem que si assolíem donar una certa continuïtat al joc per dintre, generaríem ocasió de gol. Com això ha sigut després del 0-1, però fins al 0-1 és que no hi havia opció. És a dir, teníem pilota i la perdíem contra d'ells. Teníem pilota contra d'ells i quan estàs obert i ja perdo pilota en primera fase, és jugada de perill per part seva, és el que ha passat. És a dir, fins al 0-1 només hi ha hagut un equip. I si haguéssim estat 2-0, 3-0, no hagués passat res. Era normal. Després del 0-1 el partit ja hem estat molt...